Jordi Liguer i Carme Closelles van ser els iniciadors de Cardedeu amb l'art vigent. La seva proposta va molt enfocada a afavorir l'exposició d'art contemporani, però també a utilitzar-lo com a recurs pedagògic. Aquest any el projecte tira endavant i es preveu el seu inici el març del 2011. En aquesta ocasió hi havia artistes que van presentar la seva obra orientant-la o al museu o a la capella de Sant Corneli, on la tria va ser més debatuda. Tot i així, els artistes d'enguany són tres: Pere Vallès, Mònica Sans Carré i Judit Gil. És un artista que tota la seva obra es basa en un treball sobre aquell resultat o aquell element produït per una mà humana. Ell en diu l'empremta humana. Treballa molt amb els espais, les línies, i per tant utilitza molt o té un llenguatge molt vinculat amb el món de l'arquitectura. I alhora, un dels elements més singulars que té la seva obra és el cromatisme. La Mònica, que serà la primera de les artistes que es posarà a partir del mes de març, exposa pintura. Val? Pintura, però ella treballa sobretot tema de collage, aigua força, etc., sobre paper. I els tamanys de les obres que ella treballa són tamanys molt grans. Són la maternitat, aquest concepte. Ella treballa amb paraula i imatge, les dues coses per traduir, però especialment el que és destacable d'ella és el tema de la imatge, per tant, de la pintura. Que aquestes dues artistes ens podran explicar a través de la seva obra és el punt de vista femení, però des del punt de vista de la dona, d'acord? I en el cas de la Judit, el que ella el seu punt d'arrencada en el treball que exposarà és la família, d'acord? I la Judit serà la persona que es posarà en la capella a partir del mes d'abril. Sembla, doncs, que enguany gaudirem de pintura, de collage i de cromatisme. Una barreja que promet i que de segur tornarà a sorprendre.